Què tenen en comú Mahatma Gandhi i Joan Marc? 1951. Senyor i amic, en el dia d'avui crec que compliu anys. Déu vulgui que pugueu viure molts d'anys en bé vostre i en bé de tots. Una cosa ens surt del cor. Els milenaris d'Amèrica i molts d'Europa dediquen diners a algunes obres de cultura o socials. Els anys passen i han de morir. No pensareu en alguna obra que sigui un monument vostre per tots els temps? Amb 1 milió de lliures esterlines podríeu deixar un interès per donar beques d'estudis o tantes i tantes coses bones. Això vos donarà l'alegria més gran de la vida. Això vos farà immortal davant Déu i davant els homes. Molts i molts anys. Joan Mascaró. Ha acogido el mayor acontecimiento de la vida social española de este verano. La nieta del financiero Juan Marc Ordinas ha sido puesta de largo. Los atisbos de la grandiosidad de la fiesta han quedado ampliamente superados por la magnificencia de dicha velada. María Gloria Marc Delgado, ejemplo de sencillez y armonía española, vestía un elegante modelo de organza. Doña Carmen Delgado y su hija recibieron en la escalera de honor a todos los invitados. La amplia pista se pobló de juveniles parejas que deseaban bailar al son de la música. En una de las explanadas estaba abierto el buffet. Más de 1000 obreros han trabajado en la decoración de jardines. Als anys 50, Joan Marc era l'home més ric d'Espanya. I no només això, la seva fortuna es trobava entre les 10 més importants del món. No tornaré fins que sigui l'home més ric del món, digué Joan Marc quan marxà del seu poble. Gairebé ho va complir. Joan Marc, de mal nom, en Verga. Santa Margalida. Joan Marc Ordinas nasqué al poble mallorquí de Santa Margalida la tardor de 1880. Al contrari d'allò que conta la llegenda, Joan Marc no era un simple cuidador de porcs, sinó que provenia d'una família benestant de comerciants. Son pare, conegut al poble amb el nom d'en Verga, es dedicava a l'exportació d'alls, de motlles i, sobretot, de porcs. De ben petit, Joan començà a mostrar el seu esperit emprenedor. El jove Marc agafava cigarretes d'amagat de son pare i després oferia calades als seus companys a canvi de dobbes. Els guanys eren petits, però el percentatge de benefici era extraordinari. Un cèntim?
una calada. Marc es destapa com un jove ambiciós que no dubta de fer mangarrufes per aconseguir els seus objectius. Un dia, de la caixa de son pare, extreu 1.500 pessetes. Una dobrada en aquella època. Aquest fet provocà una baralla entre pare i fill. Vine aquí! La seva relació mai tornaria a ser la mateixa. Soc en Pere Ferrer i gairebé duc mitja vida estudiant la figura d'en Joan Marc. Jo vaig tenir la sort de conèixer el fill d'Antonio Fasol, que va ser un dels primers mariners que va fer feina per en Joan Marc. En Joan Marc varen concertar que Antonio Fasol s'aniria al Alger i vendria carregat de tabac. El dia que havien quedat, de matinada, va començar a sentir un carro que s'apropava a la cala de Sant Emí. Aleshores, quan se va aproximar, va veure que era el jove Marc, que duia un carro carregat d'alls. Es va sorprendre i li va demanar: i què hem de fer amb això? Va dir: carrega-los a dins la barca i allà hi haurà el meu agent que ja procurarà vendre-los. Habitualment el que feien els mariners mallorquins era aturar-se a Cabrera i posar llast, que eren pedres, a fi de navegar millor. D'aquesta manera, en comptes de pedres, hi havia alls. Joan Marc no podia consentir que un viatge es feia d'avui. I, per tant, això demostra una mentalitat capitalista que no tenien la majoria de negociants mallorquins. ...1902. Santanyí. Amb 22 anys, Joan es marca un ferm propòsit: fer-se l'amo del contraban. En realitat, el contraban era una pràctica ancestral molt estesa a les Illes Balears. Però l'any 1887 nasqué una novetat. La companyia arrendatària, predecessora de Tabacalera, obtingué el monopoli del tabac. Aquesta companyia, i no cap altra, tenia l'exclusivitat de fabricar i vendre les cigarretes que es fumaven a tot el territori espanyol. Els preus elevats i la baixa qualitat del producte de l'arrendatària provocaren tota una xarxa de contrabandistes que es jugaven la vida desafiant l'autoritat. El tabac algerià era un dels de més bona qualitat. Aleshores, en Marc reuní prou dobbers per comprar-se una fàbrica a Orà i així produir-ne ell mateix. Després va aconseguir que Josep Garau, un altre margalidà merdell que ell i que posseïa una fàbrica a Alger, el convertís en el seu soci. Competir amb en Verga era inútil. El més convenient era una aliança. Anys més tard, la família Garau es penediria d'aquesta relació. Però en aquells moments, el jove Joan s'assegurava amb les dues fàbriques l'elaboració, el transport i la venda de tabac il·legal. Controlava així tota la cadena del negoci. ...1905... Sant Fiol. La finca de Sant Fiol s'alça sobre un turonet al costat del poble de Santa Margalida. L'obtenció d'aquesta finca
va ser una altra jugada mestra del jove Joan. Quan en Berg estava a punt de casar-se amb la rica i adolescent Elianor Cervera, son pare li pagà una casa al costat de la plaça de Santa Margalida per valor de 30.000 pessetes. Marc intentà enganar el seu sogre. Ara ens ha regalat a mi i a la seva filla una casa que li ha costat 60.000 pessetes. Llavors el seu sogre acceptà la petició de Marc d'igualar la donació i desembutxacar 60.000 pessetes. Amb el dobbes a la mà, Joan anà a parlar amb son pare i li digué: el meu sogre m'ha regalat 60.000 pessetes, el doble del que val la casa que ens heu fet construir a la vila. Tal vegada podries aportar la diferència i així igualar el tot. Tu saps que no tinc més dobbes, li contestà son pare. I tot podries posar el meu nom, la finca de Sant Fiol, i així en Elianor podrà dir que has igualat el seu dot. El pare d'en Marc hi accedí. Amb la jugada, Joan aconseguí 60.000 pessetes del sogre, la propietat rústica de Sant Fiol, més la casa de Santa Margalida, que ja li havien regalat. El matrimoni d'en Joan fou, en tots els sentits, un matrimoni de conveniència. ...1906... Mallorca. Amb 26 anys, Joan Marc té clar que per fer-se ric ha de diversificar els seus negocis. Així és que amb els dobbers que obté del contraband comença una nova aventura: l'especulació immobiliària. Marc es dedica a comprar grans propietats rústiques als nobles per posteriorment parcel·lar-les i vendre-les a termini. Compra finques al marquès Joan Fuster i Villalonga, a Ferran Trullols d'Espuig, a Josep d'Ezcallar i a una llarga llista de nobles endeutats. Marc aconsegueix dotzenes de terrenys a preus rebentats. Aquestes compres crearen un sentiment d'odi envers la seva persona. L'aristocràcia veia com l'estrenat segle XX s'enduia tot el patrimoni acumulat durant centúries. Aquell món entrava en decadència. Marc es congratulava d'haver aconseguit que milers de mallorquins amb pocs recursos haguessin accedit a la propietat mitjançant el seu negoci. Gairebé es presentava com un Robin Hood que, al contrari que els botifarres mallorquins, ajudava al progrés del país. Evidentment, aquest negoci va ser un dels pilars de la seva posterior fortuna. Una activitat que va combinar amb el contraband. És més, Marc no parcel·là totes les finques que adquirí. Algunes, com Savall, Ternelles o Obarca, es convertiren en territori de contraband, en territori d'embarc. El vapor Miramar va ser el primer vaixell construït per encàrrec exprés de la Isleña Marítima. La nau era imponent i els mallorquins s'enamoraren a primera vista. El vaixell formava part de la Isleña, una companyia que comunicava les illes amb la península, Marsella i Alger. Per un home tan viu com Berga, el transport marítim legal va esdevenir el següent pas lògic dins la seva trajectòria comercial. Hem de pensar que els ports eren la via de comunicació amb la resta del món. A Mallorca encara no havia aterrat cap avió. Això hauria de succeir el 1916. Per tant, qui controlava el transport marítim era qui controlava el comerç. El port de Palma es convertí per en Marc en el seu hàbitat natural.
la seva ment prodigiosa, que li permetia calcular mentalment importants sumes en lliures, dòlars o francs, era admirada per tots els assidus a les drassanes. Va ser en aquesta època quan Marc conegué a Palma Joan Mascaró. Tots dos havien nascut a Santa Margalida, encara que Mascaró era més jovenet. En Verga necessitava un traductor i Mascaró li servia d'intèrpret al port en diverses ocasions, ja que dominava molts idiomes. La bona sintonia entre ells sorgí de seguida. Tots dos tenien un cervell prodigiós. Un el feia servir per enriquir-se econòmicament i l'altre per enriquir-se intel·lectualment. Més endavant, els destins d'aquests dos homes s'unirien per sempre. Som Joan Francesc Marc, nebot de Joan Marc Ordines i amic íntim de Joan Mascaró. En certa ocasió estaven asseguts en Joan Marc Ordines i en Joan Mascaró i una sèrie d'abogats de parla inglesa. Aquells abogats varen dir la problemàtica de que tractaven amb anglès, en Mascaró el va traduir i Joan Marc Ordines estava escoltant, fumava el puro, i una vegada que vam escoltar el que li varen dir, va quedar en silenci sense moure-se. I els abogats, aquells inglesos, varen dir en Mascaró, però bueno, que està amb aquest beneit. Diu, no, ara pensa, espera una mica. I al cap d'una estona s'ha posat a parlar. I va parlar tan bé, va demostrar que havien entès tot el que havien dit, les xifres que havien citat de números, que van quedar admirats i van agafar l'àpid i ploma i se posaran a escriure, van dir, vai, un home gintolina. I en Mascaró va dir, això ho podia fer perquè tenia un gran poder de concentració. Aquest poder de concentració que els grans yoguis de la Índia aconsegueixen després de molts anys d'exercici i meditació per les muntanyes dels Himalaies, ell ho tenia ja com una dot natural. ...1916. Santa Margalida. ...1916... va ser un any carregat de sorpreses per en Verga. Era un home de negocis amb una energia inusual. No he nascut per perdre el temps, deia sempre als seus col·laboradors. L'activitat d'en Marc en la seva trentena era frenètica. El seu caràcter s'havia endurit. S'havia tornat més ambiciós. Tenia clar que en el seu ascens triomfal ningú no podria impedir que aconseguís els seus objectius. El juny de 1916, el diari de sessions de les Corts Espanyoles se'l declarava enemic públic de l'Estat. El senador conservador Manuel Allende Salazar afirmava que a causa de la xarxa de contraban de tabac d'en Verga, el govern deixava d'ingressar 30 milions de pessetes anuals. L'entramat que havia creat durant anys rebia un fort cop. ¿Por qué no hemos de decirlo aquí? El empresario que vive en Mallorca, don Juan Marc Ordines, tiene tal red, tal capital, tales medios, que con ellos inunda toda la costa de Levante y la del Mediterráneo. El president del govern, el comte de Romarones, escoltà atent la denúncia i assegurà. El señor Allende Salazar ha tenido un rasgo de valor que le honra al venir al Senado a hacer una denuncia dando el nombre de la persona. El gobierno se fijará en ese particular y lo perseguirá con todo rigor. Días abans, s'havia vist el comte de Romanones ocupant el seient del darrere d'un cotxe d'en Verga. A la finca d'en Marc, a Santa Margalida, gaudiren d'un refrigeri. Un diari local certificà «Y puede tenerse la seguridad de que los cigarros que acompañaron al café y al coñac
no eren de los que pueden comprarse en la tabacalera. El poder estava corromput. Marc estirava els fils. Tot era una gran comèdia. Però no tot estaria filat i ben filat dins la vida d'en Berga durant aquell any. Un fet va trasbalsar l'ordre d'en Marc, un estigma que l'acompanyaria per sempre. El 29 de setembre de 1916 es va trobar el cos de Rafael Guerau a València. Vestia corbata amb agulla, sabates de xarol i guardava-li la cartera un dècim de loteria. El jove, de 23 anys, era el fill del soci d'en Marc a la fàbrica d'Alger. Va ser descobert al costat de les vies del tren amb 16 punyalades. El representant de la societat Marc Guerau era casualment a València aquells dies i telegrafia a Joan Marc: Rafael encontrado muerto, digan a familia suceso y qué hacemos cadáver. Joan Marc va escriure tot seguit un telegrama al pare d'en Rafael: tu hijo ha sido asesinado horriblemente. Aquestes paraules, crues i descarnades, varen ser rebudes com una guinevetada per Josep Guerau. A València es varen obrir diligències i el nom d'en Marc sorgí de seguida. Per evitar que es pogués sospitar sobre la seva culpabilitat, Marc va pagar les despeses del funeral. El diari deia el següent: no hay nada nuevo acerca de los trabajos que se vienen efectuando para descubrir el autor o autores del asesinato del mallorquín señor Guerau. Sigue el misterio. Efectivament, el misteri continuava. La sospita que en Berga havia pogut ser l'inductor de l'assassinat va circular per la premsa peninsular. A Mallorca, però, regnava el silenci. Les diverses línies d'investigació s'esveien. Documentació important desapareixia. El jutge fou apartat del cas. I més tard, també el fiscal. Posteriorment, sortirien a la llum dades molt reveladores. El rumor que la dona d'en Marc i el jove Guerau eren amants ja existia a Santa Margalida. Però el pare d'en Guerau va trobar unes cartes que certificaven aquesta relació. El día de fiesta fue una atrocidad. Diciéndome Marc que ya no hay nada que hacer, que yo le he faltado. Le dije que no quería estar más con él. Y él me contestó que si así lo hacía, mejor para él. Yo, cegada, me levanté y me vestí para marcharme. Él, al ver mi decisión, me rogó que no lo hiciera. Ahora ya está todo en marcha, lo sabe. Ten cuidado con todo. Se despide la que siempre será tuya, Leonor. El crim mai no es va aclarir, però el poble de Santa Margalida acabà fent un judici popular. En Berga era culpable d'assassinat. De vilatans girant el d'esquena en Marc, ja que en Guerau era l'home més popular del poble. En Berga va haver de prendre una decisió: començar una nova vida lluny dels dits que l'assenyalaven. I així ho va fer: abandonar el poble que l'havia vist créixer per no tornar-hi mai més.
Som en Miquel Monjos del Ric. El meu predi era nebot d'en Marc i ets l'únic que el va seguir en el tema del contrabando de tabac en el nord d'Àfrica i del moment. Aquest és el revòlver que en Leonor va regalar en el seu amant, en Rafael Grau. Desgraciadament, el dia que van matar en Grau, que va ser dia 29 de setembre de 1916, no el duia. Si l'hagués duit, tal vegada no l'haurien mort. I no el duia precisament perquè s'havia d'entrevistar amb els seus amics. El varen matar, per ella ser, una gent pròxima a ell. Una gent que ell tenia sa màxima confiança. ...1918. Ciutat. Amb 37 anys, Marc fixà la seva residència al carrer Sant Miquel de Palma. L'objectiu? Fer negocis a la capital i cercar un poc d'estabilitat. La pau no duraria gaire. L'estiu de 1918, els jutjats de Palma eren plens de gom a gom. Tothom volia escoltar la sentència que imposarien el periodista Mascle Ros per haver publicat uns escrits sobre en Verga. 3 anys de desterrament a 100 quilòmetres lluny de Palma i una multa de 1.000 pessetes per Jordi Martí Rosselló. Jordi era l'home que s'amagava darrere el pseudònim d'es Mascle Ros. El pecat com és? Responsabilitzar en Verga de l'enfonsament del Miramar. El primer vaixell de la companyia Eslenya, aquell que formava part de les vides del poble mallorquí, naufragà el febrer de 1918 a la costa gallega. Causà la mort de 10 dels seus tripulants. El cop trasbalsà la ciutadania. El Mascle Ros culpà Marc d'haver venut les accions de l'Eslenya a una companyia peninsular que l'allunyà dels seus trajectes habituals. El Miramar havia acabat transportant carbó per rutes atlàntiques perilloses amb una tripulació que desconeixia les particularitats del gran oceà. A Mallorca, ben pocs havien gosat atacar públicament en Verga. Les classes populars veren en el Mascle Ros i el seu setmanari Foc i Fum un revulsiu per fer front al poder establert. La seva crítica en Verga va ser ferotge. Marc no ho podia consentir. A causa del seu pamflet, el Mascle Ros va haver de romandre un parell d'anys a Barcelona condemnat a l'ostracisme. Però què és que havia fet en Verga en aquesta ocasió? En realitat, Marc havia realitzat una altra jugada mestra. Al contrari del que pensava tothom, ell no havia venut les accions de l'Eslenya a la Transmediterrània, sinó que ell era en gran part la Transmediterrània. Durant els 4 anys que va durar la Gran Guerra, va acumular amb aquest negoci una fortuna milionària. Palma, Marc s'adona que per protegir-se dels enemics i crear opinió sobre la gran massa ha de controlar la informació. És l'any 21 i Joan Marc ja té 40 anys. És un expert en l'art de manipular, tergiversar i controlar la informació en benefici seu. Però com més popular es fa, més complicada és aquesta tasca. És per això que comença una nova faceta a la seva vida. La d'empresari periodístic. El nostre ciutadà Kane controla a Madrid La Libertad i Informaciones, mentre que Mallorca funda el diari El Día. Des de les pàgines d'aquesta publicació enalteix el capitalisme generador de riquesa i llocs de feina.
A més, li serveix per defensar els seus interessos mercantils i també com a tribuna de rèplica. Els anys 20 són per en Berga tan joiosos com els de la societat americana. A la planta baixa del Palau del Carrer de Sant Miquel obre la primera oficina de la Banca Marc. Aquesta activitat no és nova. A Santa Margalida, ell ja havia actuat com a casa de banca. La seva màxima era invertir el menys possible i treure el màxim de benefici. Amb aquesta consigna, Marc s'estava convertint en l'home més ric d'Espanya. En Berga freqüenta les tertúlies dels cafès de la plaça de Cort, on gaudeix de ferrissades partides de dominó. El Gran Hotel de Palma tanca negocis importants mentre dina d'un bon arròs, el seu menjar preferit. En aquest moment practica una dieta variada i equilibrada que ell mateix anomena la fórmula de les tres grans D's. Tot bé, dinars i dones. Les històries sobre la seva vida es comencen a contar com si fossin rondalles. La llegenda. D'en Berga? D'en Joan Berga? Que se l'any de Sant Penyí? L'he sentit anomenar, però no el conec. No, no, això no l'he conegut, ja, Berga. L'he sentit anomenar, però no el conec. Ni l'he conegut, jo. Ja l'he dit dues altres de cada. Era un personatge gras. Personatge molt gras, molt gras. Malament d'ell, tampoc no he sentit saber. Molt ric, molt. Jo no vaig haver-hi sense el que és clar, per mi. Per fora sí que va ric. Per fora té molta possessió. Si ha fet o no ha fet, ja no. Jo crec que em poden recordar com un personatge més estimat. A Don Joan Marc el tenien a cada rejada com un déu. De petit feia de porqueret i mira on va arribar. Jo també hi feia de porqueret, però mira on he arribat. Era més prou que jo. Però va tenir bon cap. Sí, tenia bon cap, eh? No. He fet feina jo, en Marc, amb el meu cunyat, no el desisto. Però no, no puc dir, no puc dir, de dir... No, però no, no puc dir res dolent d'ell. No he sentit dir res, per paraula. Un dels amors de Mallorca. N'hi ha que el tenen com un déu, diré, per l'imperi que ha creat tot això, i altres, no tant déu, perquè si hi havia ningú que li fa nosa, desapareixia. I comptàvem moltes i totes dolentes. Sempre feia llevar els qui li feien nosa. A Mallorca era l'amo. He sentit dir a mon pare que una vegada se'n va anar per Maria i va comprar tots els alls i els va emmagatzemar. I ningú va trobar alls i llonses ell li va vendre així com ell va fora. Així com va voler, perquè van anar a casa, perquè les tenia tots ell. I això era en Marc. El 1923, en Juanito, el fill gran d'en Berga, ja és un adolescent. Ell era la gran esperança de son pare, ja que en Tomeu, el petit, estava més embarat. Joan Marc necessita un tutor pel seu primogènit. És llavors quan pensa en en Joan Mascaró, el vilero que havia conegut els molls de ciutat. En Mascaró és de confiança, domina diversos idiomes i anhela viatjar i sortir de l'illa. Mascaró proposa acompanyar en Juanito a Cambridge. És una oportunitat única per una persona com ell que no té una bona posició econòmica. En lloc de cobrar per la seva feina com a tutor, Mascaró demana a Marc que també li subvencioni a ell la matrícula a la universitat. L'estada a una de les universitats més prestigioses d'Anglaterra va ser molt profitosa per Mascaró. Finalment, acabarà sent doctor a Cambridge. Thank you.
Joan Bescaró és una persona molt extraordinària. A pesar de que venia de família pagesa, no obstant, tenia una finura i una delicadesa molt especial. Era com un àngel baixat del cel. Joan Marc Cortines mil vegades li va dir que el volia de secretari i ell sempre va dir que no. Diu, que cobres tu? I cobrava una misèria. Diu, què et demanés? Si fos el secretari meu, cobraries 4.000 vegades més del que cobres. En certa ocasió el va cridar perquè li fes un treball especial. Una vegada que va assessorat va dir que t'he de pagar. Ja basta que me doni una caixa d'aquests purets tan bons que vostè fuma. I hi havia allà el director de la banca Marc. Tremolles, vés en el meu quart on es comodí i du una caixa de puros. Diu, sí senyor, va dir allí. I se'n va anar en Tremolles i va tornar amb una caixa de puros. Aquí té Don Joan. I el Mascaró va dir, mira, això m'hagués tocat fer a mi si hagués estat secretari seu. L'hagués de fer les sabates netes de matí per renunciar a la meva personalitat per servir a un senyor. 1923. Ciutat. Al final de 1923 es va acabar de construir la que fou considerada la millor seu obrera de tot Espanya. La Casa del Poble, situada al carrer de Reina Maria Cristina, fou inaugurada pel mateix Marc que havia sufragat la totalitat de la construcció. Un edifici dissenyat per Guillem Fortesa que constava de 15 sales, un teatre i una escola. Rebutjat per l'aristocràcia mallorquina, en amistat amb la burgesia més conservadora, Marc pretenia convertir les masses populars en el seu aliat. Els socialistes acceptaren de bon gust l'oferiment, encara que també hi hagués moltes crítiques. El socialista Indalecio Prieto, que anys més tard seria ministre de la Segona República, declinà l'assistència oferida per Marc a una festa que considerava una farsa. Si yo voy a inaugurar la Casa del Pueblo, no me puedo negar a aceptar ciertos agasajos. Yo no tengo por qué quedar con el San Benito de ser amigo del señor Marc si me lleva en su automóvil, me invita a comer y me da un paseo por la isla. A la inauguració de la Casa del Poble, Marc va interpretar el paper de la seva vida. Yo no puedo compartir íntegramente vuestras reivindicaciones, pero he sido un trabajador como vosotros. Nada debo a la herencia. Cuanto tengo me lo ha proporcionado mi trabajo. Quizás dentro de unos instantes nadie recordará las palabras que he pronunciado en este acto. Sin embargo, este edificio vivirá años y centurias como atalaya vigilante de los intereses de los trabajadores. Será siempre la mejor obra que habré realizado. La Casa del Poble no va durar ni mitja centúria. L'any 1975 va ser enderrocada en un acte que es considera un dels atemptats més forts al patrimoni històric de les Balears. La causa era una suposada declaració en ruïnes, encara que els diaris de l'època deixen entreveure que hi havia unes raons ocultes. A dia d'avui, el solar roman encara buit i l'Estat l'ha posat en guany a la banda. Després de les crítiques als socialistes per haver-se doblegat a la voluntat d'un capitalista com en Berga, aquest espai roman a dia d'avui paralitzat enmig de ciutat com si d'un lloc maleït es tractàs. Soc Antoni Tomàs i mon pare era el bibliotecari de la Casa del Poble. Record que jo quan jugava per allà a patinar en les rajoles i record que hi havia un gran escenari. Era una meravella d'edifici. Quan va començar el cop d'estat, mon pare ja no va anar a la Casa del Poble. Pues un dia van tocar la porta, ma mare va obrir i van dir, hi seria en Francisco Tomàs. Diu, no, és que li han de fer un parell de preguntes
i només serà un minut. I tot d'una que va baixar li posaren els grillons. Havia venir tot d'una i ja no va tornar. La casa del poble, pues, va quedar en mans de feixistes, la destruïren i encara llavors se volen vendre solar. Aquesta casa, de la casa del poble, en Berga el va donar als obrers i, per tant, ha de ser dels obrers. 1923, Madrid. El 1923, Marc té el cap a Madrid. Palma era una ciutat molt petita per un home amb unes aspiracions tan grans. Amb 43 anys, en Berga decideix que és el moment de donar el gran salt. El que ningú no espera és que es presenti com a aspirant a un escó parlamentari. Marc vol ser diputat. De seguida, la premsa conservadora entra a matar. Els diaris de la península comencen a oratjar tots els draps bruts. L'escriptor mallorquí Llorenç Villalonga escriu: Este señor saldrá diputado, a pesar de su historia más que cochina. Y saldrá porque aquí en Mallorca somos unos pingüinos desvergonzados. Seguro que otras regiones tendrán diputados ladrones, pero ninguna tendrá un señor acusado de asesino por la policía y del que en el mismo Congreso se haya dicho que es un gran contrabandista. Cap de les acusacions va aconseguir que el poble mallorquí, agraït i temerós a parts iguals, es rendís al seu poder. Marc va guanyar amb una àmplia majoria. El mascle Ros, que havia retornat del seu desterrament, va ironitzar molt encertadament sobre aquesta victòria. Sí, senyors, en Berga ja no és en Berga. És don Joan Marc i Ordines. I tenia raó. Instal·lat al seu palau madrileny, en Berga es va convertir en don Joan Marc. Ernest Hemingway escriuria més endavant: In Spain, man can never hope to make money unless he's a bullfighter, a tenor in the opera, or a criminal like Juan Marc. El cert és que reduir la seva figura a la d'un criminal seria un error. Marc va ser un home d'avantguarda que va entendre el concepte de capitalisme modern. Marc va ser propietari d'una fàbrica de productes químics, una de combustible, una de materials de construcció, una aeronàutica. Va exportar ametlla, ou, farina, fruita, suro, sabates, ferro, acer. Va ser empresari de premsa escrita, navilier, financer. I ja a la darrera etapa de la seva vida va coronar la seva fulgurant carrera apoderant-se de la companyia elèctrica Barcelona Traction, que avui dia es coneix per Fecsa Endesa. A la Primera Guerra Mundial va traficar amb armes. El 36 va finançar el cop d'estat militar. A la dictadura se'l va conèixer com el banquer d'en Franco. A la Segona Guerra Mundial va ser tan hàbil que subministrava els vaixells a les dues bandes. Cobrava d'Anglaterra i d'Alemanya. Marc va subvencionar la tornada dels Borbons a la corona d'Espanya. Diuen que va ser demòcrata, monàrquic, liberal, republicà, franquista, però en realitat el que va ser Marc és verguista. La seva ideologia fou, per tant, l'absència d'ideologia. Marc creia en el seu capital. ...1951... Cambridge. Senyor i amic, en el dia d'avui crec que compliu anys. Déu vulgui que pugueu viure molts d'anys en bé vostre i en bé de tots. Una cosa em surt del cor.
Els mineraris d'Amèrica i molts d'Europa dediquen diners a algunes obres de cultura o socials. Els anys passen i han de morir. Mentre en Berga acumulava la seva fortuna, Joan Mascaró i Fornés es graduà a la Universitat de Cambridge. Amb 1 milió de lliures esterlines, podríeu deixar un interès per donar beca. Ell era l'antítesi d'en Berga, però curiosament varen compartir una amistat duradora. Tots dos es respectaven i fins i tot diuen que en Mascaró era l'únic que s'atrevia a replicar en Marc. A la seva habitació de Cambridge, Mascaró tenia dues fotografies, la de Mahatma Gandhi i la de Joan Marc Ordines. Segons ell, eren les dues personalitats que més admirava. Un dia, el dia en què Marc complia 70 anys, Joan Mascaró es va permetre de fer un suggeriment al gran magnat. Li proposà la creació de la Fundació Joan Marc. Vos farà immortal davant Déu i davant els homes. Mascaró no va rebre resposta. Som Josep Planas i Montanyà, que som fotògraf i he estat fotògraf tota la vida. Era l'any 1955 quan vaig tenir la satisfacció que la família Marc m'encarregués el reportatge de la puesta de largo de la neta de don Joan Marc Ordines, Glòria. Els anys han passat i la memòria és feble. Però recordo molt bé que va ser una cosa molt solemne. Vaig quedar sorprès de la grandiositat d'aquella festa. Va assistir la filla del caudillo Franco, el marquès de Villaverde i una quantitat de gent i personalitats enorme. Don Joan Marc Ordines hi era, però no va davallar allà on es feia la festa i allà on es feia el sopar, sinó que estava a un pis elevat des d'una finestra on es mirava la festa que es feia. Allà va ser on jo li vaig poder fer unes fotografies. Per mi va ser una satisfacció poder fotografiar a don Joan Marc Ordines, que no es deixava retratar. Per això les fotos que li vaig fer no tenen una gran qualitat, però sí que són una memòria d'aquell moment valuosa. La fortuna d'en Marc havia estat sempre una fortuna silenciosa. El luxe es vivia de portes cap a dins. L'ostentació era una mostra de feblesa. Però l'any 1955, Marc va convidar tota la premsa del país a una festa faraònica per presentar en societat a la seva neta, Glòria Marc Delgado. El convit es va realitzar a la finca de Savall. 40 xefs viatjaren des de Madrid per a l'esdeveniment. 200 cambrers serviren els convidats procedents de tot el món. L'exministre republicà, Indalecio Prieto, va dir des del seu exili mexicà: una reunión de tales proporciones ni siquiera la dieron los reyes en su palacio de Oriente. Este pirata, que robó sus primeras pesetas a su propio padre y que después robó muchos millones al Estado, es ahora respetado e incluso venerado. Este extravagante festín constituye un insulto para una población hambrienta. Després de la festa, Marc sorprengué a molts amb un nou gest. En Berga entregà $1 milió per a la creació de la seva nova i flamant fundació, que anomenaria Fundació Joan Marc. Marc
va escoltar a la fi les paraules de Joan Mascaró? Sentia pròxima la mort i volia redimir-se? Pels més crítics, en Marc volia simplement fer el que sempre havia fet, controlar l'imatge que es tenia d'ell. Amb aquesta fundació, seria recordat com un gran financer i, a més, com un gran filàntrop. El 1962, la fundació anava tan bé que en Marc va decidir que volia doblar l'aportació inicial. Tot un acte de generositat per un home que havia dedicat la seva vida a treure el doc pes a la gent. Cada dia neix un beneit, deia en Verga. Només cal trobar-lo. El 25 de febrer de 1962, quan es dirigia amb el seu automòbil a visitar un dels fideïcomissaris de la Fundació, va sofrir un accident de cotxe a 20 quilòmetres de Madrid. A l'hospital, Marc va demanar la presència de dues persones, la del seu notari i la del seu confessor. Amb un, va formalitzar l'aportació de 1.000 milions de pessetes més a la Fundació, i amb l'altre va confessar-se. Els familiars presents afirmen que després de rebre els sagraments va dir: "Acab de fer el millor negoci de la meva vida." 2011. Santa Margalida. Un metgera. De la Santa Margalida del principi del segle passat ja no en queda gaire, encara que l'església continua mostrant-se imponent sobre la vila. La petjada de Joan Mascaró és molt viva. Mirant cap a Sort d'en Degollat, trobam el bust d'aquest personatge entranyable, una escultura que mostra l'alegria de poder mirar eternament la terra que el va veure créixer. La vila va retre-li un homenatge i el va proclamar fill il·lustre de Santa Margalida. Al cementeri podem trobar les seves restes, que varen ser enterrades aquí per voluntat expressa. Venim de Déu, vivim en Déu, anam a Déu. Per altra banda, res no ens fa pensar, passejant pel poble, que aquí també nasqué Joan Marc Cortines. No hi ha plaques, ni tombes, ni retrats del margalidà més internacional. D'un home que compta amb més de 200 referències a la revista Time i que va arribar a ser la setena fortuna més important del món. Per la gran majoria de margalidans, don Joan Marc no és més que en Verga. Un home que només va tornar una vegada al poble que l'havia vist créixer i que, segons compta la llegenda, en va sortir apedregat. Estava allà, és aquella casa, és aquella.
casa Torrales agafava els puros de son pare i en el col·làgit les venia a la passeta, a la fumada. Un home de feina, un home d'aquells que tu i jo n'hem de fer o d'així, això. Ma mare m'ha de... Tu diré que no som de Can Berga, nosaltres. En Joan Marc crec que és un dels personatges que, a més de Mallorca, que com Mallorca el coneix, sí que també el coneixen a nivell de l'estat espanyol i fins i tot altres indrets del món. Hombre, en Joan Marc era universal. Era molt amic d'en Churchill. Era amic de tothom que li ajudava. Hi ha gent que diu que ha estat un gran economista i que ha estat un dels homes més rics del món. Uns altres que ha estat un pirata i que ha fet fortuna de mala manera. Jo crec que pot ser que sigui un dels personatges mallorquins a nivell mundial que siguin mites. Va dir que en el de Santa Margalida mos faria anar vestir de saqueta. No sé per què ni per què no, perquè nosaltres no l'havíem fet res, o sí? No va fer res, per favor. Estarem via mateix. Santa Margalida no en tenim, degut a que ell tenia les camionetes i no li interessava que arribés aquí perquè les camionetes feien els viatges fins a les estacions més pròximes. De Marc aquí només sabem lo dolent, no sabem lo bo. No sabem si ja no és bo, no? Eh? No vull xerrar més de la cuenta perquè no les coses llavors. No faràs el pegues, ja no vull... No vaig de liós, per exemple, amb tota la veritat.